Dins d'una capsa hi caben joguines, cubs de fusta i també aigua. Si hi posem coses petites, n'hi cabran moltes. Si hi posem coses grans, n'hi cabran poques. Quantes pilotes de ping-pong caben dins d'aquesta capsa? I quants ninots? I gomes d'esborrar? Si hi posem sorra o aigua, haurem de comptar les pelades o els gots que necessitem per omplir la capsa. Quina capsa és més gran? Aquesta o aquesta? Efectivament, aquesta és més gran que aquesta. Això vol dir que hi caben més coses. Però per saber quantes coses hi caben més dins la capsa gran que en la petita, hem d'utilitzar sempre un mateix element. Un got, per exemple. Perquè si féssim servir elements diferents per omplir, com ara un didal i una galleda, i la capsa petita l'omplíssim d'aigua amb el didal, i la gran només amb una galleda, quina capsa seria més gran?